avui us presentarem un repte virtual. L'altre dia me'n vaig anar a una botiga a comprar 3 gorros pels tutors de 5è. La veritat és que de gorros n'hi havia moltíssims i n'hi havia de molts tipus, però jo vaig triar els més bonics. El primer que vaig triar va ser aquest gorro marró i em va costar 12 euros amb 50 cèntims. El segon gorro, de color gris, em va costar 16 euros amb 50 cèntims. I per últim, vaig triar aquest gorro superxulo que em va costar 20 euros. La pregunta és, quants diners creieu que m'he gastat entre els 3 gorros? I després, si jo he pagat amb un bitllet de 50, creieu que m'ha arribat i he pogut pagar els 3 gorros? En el cas de que sigui que sí o que sigui que no, heu de raonar la resposta. I si creieu que he pogut pagar-ho tot, quants diners creieu que m'han sobrat? Teniu les preguntes del repte virtual d'aquesta setmana. Vinga, molta sort i recordeu, si t'equivoques, no passa res. I si has de demanar ajuda, demana-ho. A casa teva també et poden ajudar a resoldre el problema.